Hola a tots, ja hem arribat a el lliurament 5, que és un tema complet de laboral que heu pogut anar llegint en els apunts. Que tenim aquí? La microtasca. Tenim l'activitat 1, un cas pràctic d'Anna Catalina Massanet Ramis, titulada, i tracta de les hores extraordinàries, un import i com se valorarien, hem de tenir en compte i repassar el seu conveni i mireu en els apunts. Recordeu, sempre tenim un tope de línies. La segona activitat, quina és la diferència entre jornada i horari? Màxim 4 línies. Activitat 3, se tracta d'una empresa que fa entrevistes per una altra que s'està creant, Fas Miracles a Eivissa, i ha de cobrir 3 llocs de treball a la nova empresa. Tenim funció d'operari, directora de publicitat i secretari. En cada cas, tenim que se presenta una persona amb unes característiques personals i professionals per a cobrir. I que voldrien saber quin tipus de contracte faríem per cada aquestes incorporacions, sempre tenint en compte qui s'hi presenta i les seves característiques personals per cobrir aquell lloc de treball. Sols és anomenar cada cas quin contracte li faríeu. I l'activitat 4, teniu en Tomeu Costa i també tenim Naina Van Rey, que són dos casos diferents, i demanam quina mena de relació es tracta, no contracta, quin tipus de relació en cada cas i argumentar per quin motiu se fa un o l'altre. I màxim 4 línies. Aquí tindreu, ja ho recordeu, com he de fer. Sempre tenim el fòrum de dubte, llegiu amb calma els apunts, són apartats diferents del tema, i per anar fent l'activitat en el vostre ritme, ja ho sabeu. Enviar amb un sol PDF i complir requisits. I aquí teniu la graella d'avaluació, que és el que li diem, la rúbrica, és aquí aquesta graella, que podeu veure també com se puntua i que val cada cosa. Ànim, bona feina i sobretot llegiu amb calma els enunciats i respostes concretes. Moltes gràcies i endavant. Ja anem avançant.